La Can Salut Emocional és un projecte de transformació de barris i comunitats. Està situat al casal de la Unió, del barri de l'Eixample, d'aquí de Viladecans. És un projecte que està impulsat i subvencionat per la Diputació de Barcelona i s'inclou dins el Pla d'Acció Cultural Comunitària Inclusiva d'aquí de Viladecans. La missió, sobretot del projecte, és la d'oferir oportunitats perquè els veïns i veïnes de Viladecans millorin la seva salut emocional, el seu benestar, i per això doncs, el que fem és planificar i portar a terme tota una sèrie d'activitats, trobades amb veïns i cursos, tallers. L'objectiu de les activitats és treballar doncs, totes les competències a nivell emocional. T'acostes al globus disposada a volar. I t'adones que al costat de la cistella t'espera una persona que per tu representa la confiança. Pot ser algú molt proper? O potser ni tan sols el coneixes? Però un gimnàs emocional és un espai on podem entrenar les nostres competències emocionals. En realitat se li diu gimnàs per la perspectiva aquesta comparant de, igual que entrenem el cos per tenir salut física, doncs entrenem no? el nostre interior i les nostres capacitats per tenir més salut emocional. Els esmorzars en companyia és una activitat que està dirigida a persones amb risc doncs, de vulnerabilitat social i tenen, doncs, que tenen també aquesta situació de solitud o d'aïllament social. I el que es fa durant l'activitat doncs, és, entorn d'una taula i entorn d'un cafè, doncs, fomentar la conversa, doncs, parlar de les experiències personals. Aquí hablamos de nuestros problemas, de todo de la vida, de los problemas que tenemos en la vida, los altibajos, las necesidades, las cosas que tenemos en la vida, que nos pasan en la vida, para que nos vayan ayudando unos con otros y nos salga mejor la cosa. Venen persones que es troben en situació de solitud no desitjada, d'aïllament social o d'aïllament de vulnerabilitat relacional, podríem dir, perquè sí que tenen xarxes, tenen fills, tenen famílies, tenen veïns i veïnes, però són sobretot persones en risc d'exclusió relacional. L'Aprenem Juntes és un curs de lectoescriptura per dones migrants, per conèixer la llengua catalana i castellana. No és només un curs de lectoescriptura, sinó que pretén ser també un espai de trobada i socialització pel grup, per afavorir justament la relació amb altres persones més enllà del propi grup migratori. Hay mucha gente que viene aquí para estudiar. Y también me ayudas mucho la Carna, la Nadia, mucha gente, no sabes cómo se llama, para estudiar castellano. Y ellos explicamos bien las castellano, aprendimos más, sabemos muchas cosas por ellos. Y gracias por ellos. Apadrinar una planta és una dinàmica participativa que convida persones usuàries del casal a tenir cura d'una planta. Esto no sé si crece porque yo de jardinero entiendo poco, pero vamos. Me preocupé de los jueves de regala, hoy no, porque hoy he estado con la enfermera.